El que presentem aquí a l'Orfeo ara és El bosc, que és una obra, una adaptació de Daniela Freixas. És una obra, per definir-la així en poques paraules, molt emotiva, que toca molt la fibra, entre dues germanes que bé han viscut doncs, unes vides paral·leles, han estat uns anys separades. Soc la teva família, Adela, pots venir a viure a mi? A on? Què vols dir on? Vull dir això, a on? Jo què sé, no ho tinc pensat, hi ha diverses opcions. Gilipolles. Què? Que no penso anar a viure amb tu. Ah, no? Per què m'has estat buscant? Volia... Un moment. Què vol dir tot això, aquest to i aquest rotllo? Que no entenc res de res, el paper de la germana gran i tota aquesta merda. I en aquest bosc es retroben i és la història una mica del retrobament, de... Bueno, tampoc vull desvelar massa què passa, però bé, això seria la història en si. El retrobament de dues germanes que fa molts anys que no es veuen. Vols que t'expliqui una història, Adela? De fet, seria una bona història, si no fos perquè és la Joana. La Joana era la meva companya de pis, saps? De fet, era molt més que això. Amb elles havíem fet l'any passat, vam fer una obra de teatre que era El morir, en la qual doncs, ara va participar doncs, molta gent d'aquí a l'Orfeo, i aleshores una mica, bé, mirant potser les característiques dels personatges, d'alguna manera la fisonomia que t'imagines que pot ser cada personatge, doncs bé, encaixava molt bé tant l'Anna com la Laia, i vaig pensar que defensaria molt bé el paper, i la veritat és que hi han posat moltes ganes i el compromís ha sigut màxim. Vull dir que l'obra no és una obra fàcil a priori, és a dir, que hem estat molt de temps fent-la. Segurament també hi hem estat molt temps perquè el ser un teatre que diem nosaltres de proximitat és acaba sent una disciplina que ens agrada, però evidentment no ens hi guanyem la vida, i per tant doncs, ha requerit doncs, fer diguem-ne diverses sessions, diversos assajos, i ha comportat això, no? que l'assaig d'aquesta obra s'hagi allargat molt, però perquè també hem volgut oferir al públic la versió més ajustada, o que creiem que és la més òptima, no? per poder oferir al públic i perquè el públic la pugui valorar. Haver obert la porta et sap greu? Trobes que no ho hauries d'haver fet, eh? Què estàs pensant? Res. Alguna cosa deus estar pensant. És fosc i no acostumo a obrir la porta a ningú. No obres a ningú. És fosc, ja t'ho dic. Sí, ja m'has dit, és fosc i tu no obres a ningú. Obres a algú? Quan? No sé, quan sí. Fos ni de dia. Sí, per què no? No hi ha ningú per aquí. Ja, però si vingués algú li obriries la porta. Podria ser. Podria ser? Sí, no ho sé, depèn. I de què depèn, no ara? No ho saps? No. Ho decideixes sobre la marxa? Sí. Ja. Després de l'assaig general que vam fer l'altre dia, clar, més o menys vam parlar amb les persones més properes que havien vingut a veure'l, i les sensacions que es van endur és que és una obra que toca molt la fibra, ja sé que m'he repetit abans, però és així, que et poses molt en la història dels personatges, és a dir, que passa una hora i vint i no te n'adones, perquè estàs molt posat en què ha passat, per què ha passat, quan ha passat, i vas lligant caps fins al final, vull dir que estàs sempre molt pendent. I tots em van dir que van estar tota l'obra amb molta atenció per saber què passava al final, per què estaven així i com es resolia doncs, tot aquest conflicte. Llavors, potser crec que el públic el que es pot endur és una grata sorpresa i molta atenció. Vam triar aquesta obra una mica pel que explica, no? Impacta molt el que ve a dir doncs, tot l'argument de l'obra. És a dir, a vegades, quan les persones pateixen un tipus de situació, diguem-ne, abusiva o d'algun tipus de maltractament, tant físic com psicològic, a vegades aquestes persones doncs, el que necessiten és una teràpia, és que sentir-se ajudades, no? Aleshores, el que dèiem, no? que el més important és que a vegades sentir-se ajudades no convé a vegades fer moltes coses, sinó que el que convé és escoltar. És a dir, el do de la paraula i sentir-se escoltat a vegades pot ajudar a moltes persones que estan en una situació límit. No? Llavors, això és el que vam trobar doncs, més bonic de la història. No? El fet de que una persona pugui escoltar una altra, això pot fer que aquella persona se salvi i que no acabi amb un pou sense sortida. No? Llavors, una mica el missatge o el que vam trobar més interessant, més bonic d'aquesta història de les dues germanes és això, no? aquest fet de sentir-se escoltat i alhora doncs, també poder salvar una situació límit.